Hi ha moltes entitats que tenen ganes de millorar la seva participació interna. Això vol dir que els diferents perfils, tant siguin socis, voluntaris, com els parents, com aquelles persones que col·laboren amb la entitat de manera més intermitent, puguin tenir els seus canals per poder participar en diversos sentits. Per una banda, en promoure que les seves idees es puguin portar a terme i que participin en la presa de decisions de l'entitat, una entitat més democràtica, però per l'altra banda també que s'involucrin més. Ja en aquesta guia el que trobarem és moltes eines per reflexionar sobre com millorar la participació. Això vol dir que no hi ha receptes màgiques, sinó que cada entitat ha de fer el seu propi diagnosi i després trobar quina és la prioritat per millorar la seva participació. Per exemple, l'assemblea, la junta directiva, la vinculació dels voluntaris, els socis, el relleu a la junta. Hi ha moltes maneres, moltes petits trucos, moltes reflexions que amb aquesta guia doncs, podem ajudar a candidats de tot tipus, tant siguin petites, mitjanes com grans, puguin millorar la seva qualitat democràtica, puguin funcionar millor i sobretot impliquin cada vegada més gent.